Obrim ara plana esportiva i Albert, avui els esports tenen molt ritme. Molt ritme amb el campionat d'Espanya de hip-hop que ha tingut un guanyador de Mollet. Es tracta de l'escola SQS que ha obtingut fins a 5 medalles. Dues d'aquestes han estat d'or, l'aconseguida en la categoria Mega Crew i la de Premium. La categoria Mega Crew és la que aplega grups amb més integrants. Els equips són molt nombrosos i treballar la coreografia requereix moltes hores d'entrenament. Els integrants han d'anar ben coordinats perquè el ball surti impecable. L'escola molletana SQS ho ha aconseguit i el seu exercici li ha valgut l'or en el Campionat d'Espanya celebrat a Múrcia. Ens ho vam passar molt bé, vam anar a donar-ho tot, al final anem a guanyar, però també anem a participar, que ens ho passem molt bé tots junts, el viatge va anar molt bé i al final va donar resultats, no, l'esforç de tot l'any treballant. És un viatge que a mi m'agrada molt perquè com que tanquem la temporada, no, i és amb tota la família, tots els grups, des dels més petits fins a les mares, que són les més grans, llavors t'ho passes molt bé. La competició és una experiència increïble perquè hi ha sempre molt bon ambient, molt bon rotllo i no sé, m'agrada molt fer aquest viatge, la veritat. A banda, l'equip molletà ha aconseguit una altra hora en la categoria Premium que està formada per mares. La seva participació a Múrcia s'ha completat amb 3 tercers llocs, els assolits en la categoria Infantil, Júnior i Absoluto. Cada any intentar superar un poquito más, poner un poquito más de nivel, poner un poquito más de originalidad. Y claro, todo esto... Intentar buscar un cambio al año que hemos tenido, entonces bueno, es complicado, pero... Bueno, empezar ahí con estamos. Ganas y bueno, estas medallas pues motivan para continuar y hacer cosas nuevas. Fa 3 anys que l'escola de ball SQS competeix a proves d'àmbit espanyol i ja s'ha convertit en un habitual dels podis.